Com et vas introduir en el sector de les cures a les persones? Jo vaig introduir-me en aquest àmbit al moment que no trobava feina. Era paleta i clar, quan va començar la crisi, no vaig trobar feina al sector de la construcció i vaig tenir amics que treballaven a la residència en el sector de les cures i em van convidar per buscar una sortida laboral. I vaig anar i vaig provar un temps i sí, he fet el curs d'atenció a les persones en situació de dependència. Tens que tenir un cert grau de formació per poder treballar amb gent gran, àmbit de la discapacitat també. José, per què creus que hi ha tants pocs homes treballant en el sector de les cures a les persones? Jo crec que és perquè la mateixa societat que ja està interioritzada, que només és treball de dones. Jo vaig anar a treballar i no vaig tenir cap impediment. Puc fer el mateix que fan les dones i el puc fer jo també.